Hola a tots els que ens esteu veient a través d'aquesta càmera espectacular de 360 graus. Espera que m'heu enxampat que estem preparant-ho tot per l'especial del Gran Dictat. De fet, l'últim Gran Dictat de la història de TV3. S'acaba avui el Gran Dictat, però volíem provar aquesta càmera, que de fet és el primer cop que l'hem instal·lat aquí, al plató del Gran Dictat, en veieu? Clar, jo em vaig movent i aquí m'aneu veient, eh? És una virgueria. Doncs bé, ja tenim el públic per aquí, les càmeres que les estem acabant de col·locar, el públic, la mar de bé, que s'estan fent fotografies fins i tot, per recordar aquest moment. Hola, eh? Hola, hola, hola. Hola, us saludo, és que encara no havia parlat ni amb el públic. Esteu bé o no? Ah, perfecte, perfecte. Em deixes el micròfon, Albert? L'Albert és l'animador de públic, que em deixarà ara mateix el micròfon. Hola, hola, hola. Ara sí, eh? Moltes gràcies per haver vingut, eh? Moltes gràcies, eh? Moltes gràcies també per aquests aplaudiments que em fareu ara mateix. A veure... Oh, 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 oh. Heu vist? Quin públic. Quin públic. Molt bé, així m'agrada, així m'agrada. Molt obedients, molt obedients. Perfecte, moltes gràcies. Doncs bé, així són els aplaudiments a la televisió, espontanis. Sempre ho han estat. És que els estic explicant a tota aquesta gent. Ens està veient gent a través d'internet, però a través d'aquesta càmera, que és de 360 graus. Llavors jo vaig una mica explicant què hi tenim aquí pel plató. Com veureu, l'hem guarnit amb uns llums de Nadal. De fet, això és l'especial, l'últim Gran Dictat que el fem per Sant Esteve. A banda del públic, també hi tindrem concursants. Jo deixo això, el micròfon per aquí. Tindrem concursants, i no en tindrem tres, en tindrem sis, que de fet haurien d'estar per aquí. Mira, per aquí en veig quatre. Hola. Hola. Hola, Mar, eh? Hola, la Mar és l'encarregada de fer el càsting, de la tria de concursants. Hola, Mar, eh? Aquesta rossa. Tenim guerres entre rosses, perquè, clar, que si jo sóc més rossa que tu, tu... Exacte. Bé, Mar, veig aquí que esteu... Bé, quatre. Bé, de fet, jo he dit que en tenim sis. Veniu, veniu. Veniu, Anna, Pau, veniu, Julià, també, David. Veniu, veniu. Venim, venim. Us volia ensenyar aquesta càmera de 360 graus. Veus? Si ens anem passejant per aquí... Pop, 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 pop. La gent ens va veient, eh? I així ens podríem estar com... tres quarts d'hora passejant. Què us sembla? Passejant, passejant. Home, tu... Una bona meditació. Això treu a dir, però Pau, tu sí que la tens a l'alçada. Sí. Això sí que... Doncs bé, ells són quatre dels concursants que tindrem a l'últim Gran Dictat. Ens en falten un parell, eh? Crec que el Julian, que deu estar a punt d'arribar, el Julian Brock, des d'Alemanya, que ve amb un avió expressament. I quins queda? Quins queda? Quins queda? Ah, home, la Jenny Suc. La Jenny, que tampoc deu estar al camerino maquillatge. Xoxa. Exacte. Doncs bé, amb tots sis començarem l'últim Gran Dictat de la història de TV3. En pocs minuts, eh? En breus instants aquí. Jo me'n vaig cap al camerino, us deixo per aquí. Que he d'acabar de repassar les paraules. M'han dit que avui al Gran Dictat final n'hi ha una, justament al final, complicadíssima. No ho haguéssiu dit mai, eh? No, ja. Tot just al final. Només us puc dir que pot ser un mineral. Adéu-siau. Fins ara, eh? Fins ara. Fins ara.